Hola a totes i a tots, m'agradaria recomanar... No sé parlar. Sí, gravant. Ja. Ja? Acció! Sí, aneu a parlar. Vinga. No me digueu que no val. Que el meu perfil va ser este. Sal de fa... Ja? Carles, un altre biòleg. Biòleg. Això... Ara la bona? Quan Rosamà... I he fet tot això superencorbat, saps? Vale. Ja, mira. Bon Nadal, lectors i lectores.